aquesta cançó. Hem aconseguit el rècord Guinness! You brought me safe, and fortune, everything that goes with it. Thank you all. Just be the man of the roses. Cristina López, Lluís Castellanos, vinga aquí al costat. Volem agrair als serveis mèdics, a la Georgina Sarquella, al Josep Rogales, al Sergi César, a l'Isaac Moll, al Carles Bautista, a la Marta Sitges, al fisio Xavi Aimà, al dietista Jordi Sarola i a tothom que ha estat des de la primera hora fins a l'última aquí, recolzant el Toni Vázquez, el José Antonio Soto i el Xavi Salinas! Shine
I la festa no s'acaba, continuem. Hem fet 439. 1 quilòmetre i 39 més i encara queda 1 hora i 13 minuts per continuar amb el rècord Guinness.